Jo he tret un 9,7. He tret un 9,6. Un 9,5. Són les alumnes d'Osona i el Lluçanès que millor nota han tret a les proves d'accés a la universitat en aquestes dues comarques. Com ja és habitual, un any més el 9-9 ha reunit tots els alumnes que han tret més d'un 9 a la selectivitat, sense comptar les assignatures específiques, que poden elevar aquesta nota fins al 14. En total, a Osona i el Lluçanès són 28 joves els que han tret un excel·lent, 21 noies i 7 nois. Bueno, més o menys és ja el que hem anat fent tot l'any, però sí que les notes pensava que serien més baixes. Esperava treure bona nota. La nota que he tret, no l'esperava. M'esperava treure un 9, no m'esperava treure tan bona nota com he tret, però no, estic contenta. I què volen estudiar? A mi m'agradaria estudiar Medicina a la UDG. A mi m'agradaria fer Pedagogia a la UDG, a la de Girona. Enginyeria de Vehicles Aeroespacials. Sí, jo el que vull és ser pilot d'avió, però abans vull seguir estudiant una mica i com que hi va molt relacionat, doncs començaré per això. De fet, aquesta és la tendència de tot el grup. El gran gruix es decantarà per fer carreres científiques mentre que una minoria opta per les lletres. Ara, doncs, tanquen una etapa que l'han hagut de suar. És un període amb molt estrès, sí que necessites esforçar-t'hi, si no, no t'ho acabes traient i hi ha sempre la pressió aquesta d'haver de treure la nota suficient per entrar sobretot en les carreres amb més nota de tall. El batxillerat s'ha de dir que jo ho he patit bastant, ha estat bastant dur. A més, al nostre institut les assignatures totes eren acumulatives i ha requerit bastant constància, però la selectivitat he anat molt ben preparada i ha estat molt més senzill. Enguany, un 97% dels estudiants catalans han superat la selectivitat i la nota mitjana a Catalunya en la fase general ha sigut del 6,7. Ara, a tots aquests estudiants de nou, els toca gaudir de l'estiu com a recompensa de la feina ben feta.